anem a repassar els animals del món. Primer de tot, ens centrarem en els animals que podem veure aquí, al Pol Nord, d'acord? A la part de dalt de la Terra. És a dir, tenim l'os polar, la morsa, la beluga, que ja veus que és un tipus de balena, un duc blanc, molt paregut a un mussol, la guineu àrtica, que és com un zorro, d'acord? Però amb pelatge blanc, i el narval, amb aquesta llarga espasa. Ara veiem els que estan al Pol Sud, que és la part de davall de la Terra, d'acord? Tenim el pingüí, tenim la foca, el peix de gel, l'albatros, l'elefant marí i la balena blava, que ja sabeu que és l'animal més gros que viu a la Terra, d'acord? Al planeta Terra. Molt bé, passam. Dir-vos que de tots aquests animals, del Pol Sud i Pol Nord, són animals que viuen en ambients molt freds. Veig que sempre hi ha gel, neu, són bandes on fa molt de fred. Molt bé, ara arribam a Amèrica del Nord i Central. Són bandes quizà una mica més caloroses. Pues trobam l'ant, que seria com l'alce, d'acord? El puma, l'os rentador, que seria el mapatge de tota la vida, el bisonte, el tucà i la serp de cascabel. Aquests animals n'hi ha que viuen alguns a selves i alguns que viuen a bandes una miqueta més seques. Ja sabeu que a Amèrica doncs, hi ha una selva molt important que és la de l'Amazones i bandes on fa bastanta més calor. Per exemple, al Perú hi ha un desert molt gran també. D'acord? Veiem, per exemple, els animals d'Amèrica del Sud que poden viure al desert, que són el còndor, la llama, d'acord? Llavors està l'anaconda també. El colibrí, el jaguar i la granota són de zones més húmides, on hi ha més selva, diguéssim. No? Per exemple, a l'Amazones en podríem trobar qualsevol d'aquests animals. La selva de l'Amazones. Vale? Llavors, dins Europa, que és on vivim nosaltres, doncs podem trobar el llop, el porc senglar, l'eriçó, l'esturió, d'acord? L'ós, el gall salvatge. Hi ha animals que podem trobar, per exemple, a granges podem trobar molts de tipus de galls, prats i muntanyes podem trobar llops, d'acord? L'ós. Animals com l'esturió doncs, els trobam més a zones d'aigua, sí? Eriçó també a prats. Vale. Pues seguim. Àfrica tenim, per exemple, animals de selva, d'acord? No només hi ha desert a Àfrica, també hi ha selva, on trobam doncs, goril·les, rinoceront, d'acord? Llavors trobam la sabana, la famosa sabana, on trobam doncs, animals com el lleó, d'acord? O el vòltor. El vòltor seria com el buitre. El cocodril també, dromedari, que seria més de zona de desert. Vale? I a veure, me faltaria Àsia, d'acord? Que trobam també zones de selva o bosc tropical, per exemple Indonèsia. Si ho busqueu, doncs trobareu animals com els panda, l'orangutan, el tigre, i zones més de desert tenim el camell, el reno, el dragó de Komodo, que és un dragó molt, molt, molt gros que habita a una illa que es diu Komodo, per això es diu dragó de Komodo. Busqueu una foto per internet, ja veureu que xulo. I a Oceania, d'acord, que seria pues, Austràlia, Nova Zelanda, pues, trobem tots aquests animals supercaracterístics, per exemple, els canguros, koala, l'ornitorrinc, el tauró blanc, el famoso tiburón, el dingo, que ara mateix no sé quina és la traducció exacta en el castellà, però pareix un tipus de zorro, i el kiwi, que veig que és un tipus de pardal molt singular. Vale? I d'aquests serien els animals que viuen a les diferents parts del món. Vale? Apagam. Hasta luego.